Hola, veus, nou incendi a la ciutat de Lleida. Ha tingut lloc cap a 8:15 del vespre d'aquest dijous a l'avinguda de Marimon, a prop de la comissaria dels Mossos d'Esquadra. Fins al lloc s'hi han desplaçat dues dotacions dels bombers que han extingit les flames. Com podem comprovar, a Lleida, a ciutat, darrerament no deixen de succeir-se incendis. Podríem dir que són conseqüència de l'onada de calor, però molta atenció, perquè podrien ser obra d'un piròman. De fet, els Mossos d'Esquadra ja han iniciat una investigació junt amb la Guàrdia Urbana en sospitar que poden haver estat provocats. A banda d'aquest últim, a l'avinguda Marimon, recordem que el passat 3 de juny també va haver un incendi de vegetació en un solar proper a l'Arnau de Vilanova. 8 dies després, l'11 de juny, un altre incendi va cremar matolls i arbres a Ciutat Jardí, al carrer Periodista Trapa. I el més espectacular, el que es va produir dilluns 13 de juny al costat de la EG11 i que va obligar a tallar la via en dos sentits de la marxa, així com també la circulació de trens. A la llista d'incendis a la capital del Segrià hem d'afegir el que va tenir lloc aquest dimecres a l'avinguda d'Artesa, on les flames van devorar matolls. Com veiem, massa incendis en poc temps. Esperem que la investigació avanci i permeti identificar a l'autor o autors d'aquests successos. I deixem de banda el foc i parlem d'aigua. Les piscines municipals de Capont, Balàfia, Pardinyes, Bordeta, Secà i Magranès obren portes aquest dissabte 18 de juny. Aquests dies els operaris de manteniment treballen a contracorrent per posar a punt les instal·lacions i és que moltes estan malmeses degut als actes vandàlics que es produeixen cada any. Dutxes i fonts arrencades, papereres als fons de les piscines, i és que els veïns asseguren que són molts els joves i no tan joves que durant l'any es colen als recintes de les piscines per fer-ho tot malbé. Una acció poc intel·ligent, perquè aquests equipaments públics municipals els paguem tots. Més val cuidar-los i que estiguin a punt, no?, per l'estiu. Però bé, sempre hi ha gent que fa malifetes i li agrada, li encanta fer actes vandàlics. Tant de bo els denunciïn, no? Això és el que pensem tots. Moltes gràcies per la vostra atenció. Més notícies i més veus aquí, a La Veu de Lleida. Fins aviat!